Som el que mengem, vale? Si fem cuina dolenta, menjarem dolents, serem dolents. Si mengem cuina bona, serem molt bons. Com tots som ara, vale? Estem d'acord? Els meus companys de realització i els càmeres diuen aquí no ens envies, aquí no ens envies. Perquè tenen una mica d'enveja, perquè clar, han vist que m'estava cruspint aquest plat boníssim, que per cert, boníssim. La vas trobar bo? Boníssim, molt bo. Jo quan veia que posaves el vi a la cassola, però bueno, jo això no ho havia vist fer mai, dic, mare de Déu, ja veurem a veure què és el que surt d'aquí, però doncs una salsa fantàstica. El que no hem pogut vindre és per solventar. Us podem convidar ràpidament. Sí, no? Doncs no ho diguis gaire fort, perquè potser... sense cap problema. Molt bé, doncs t'agafem la paraula. Dies al reportatge que som el que mengem. Per què ho dius, això? Perquè és cert. Jo considero que és cert. Jo tinc, al començament del curs, abans de començar a gravar, possible, de m'has donat compte que vaig dir, som en un hospital. M'agrada tot, xut net. No net, la casa som uns fanàtics de la limpiesa en aquest cas, i sobretot la cuina. És que mos hem de menjar. I les coses t'agraden molt netes, els productes de primera qualitat, sobretot de la terra, perquè tots els elements, tant les pomes com el porc, el pebrot, fins i tot l'oli, tot d'aquí, sí, sagrat. Això és sagrat sempre? Sí, no, a veure, no mos tanquem en cap opció. Per oci vaig moltes vegades a França, a París, tinc amics i parents, i ens anem a veure tot sovint. I a Suïssa també, llavors mirem d'agafar el millor de cada lloc, de cada lloc, no? I en cap moment ens tanquem a fer cuines diferents. Aquest dimecres que ve, possiblement, si és dimecres o l'altre dilluns, venen dos nois marroquins, molt amics nostres, que venen a fer 2 plats marroquins, per fer una mica d'intercanvi cultural, potser, no? Ells aprendran una mica a cuinar la tradició nostra i nosaltres aprendrem a cuinar la seva. Una altra de les coses que també vaig veure que tenies molt present és la presentació dels plats. Sí, tot i que s'ha de demanar disculpes perquè aquest dia no va poder ser el que havia de ser, digue-li pel temps, digue-li perquè, llavors, funcionant tots alhora, es podia treballar molt millor. No, perquè també els ensenyes tot el que és el procés d'elaboració, però també vaig veure que els deixaves que cada un presentessin el plat a la seva manera. Fins i tot deies quin era el plat més ben presentat. Sí, llavors us explico per què els argumento. Per què? Perquè el mateix, això es pot demostrar sempre, el mateix menjar exactament igual, si fem una cassola, per exemple, la mateixa cassola exactament igual. La servim de 2 maneres diferents, la servim amb un plat ben presentat
i fet amb cura, i l'altre el servim de qualsevol manera, 2 cops de cullerot, serà el mateix plat, serà igual, perquè no ha sortit de la mateixa cassola. Però si al comensal no li diem, possiblement se menjarà més i trobarà més bo el que estigui més ben presentat, perquè pels ulls també mengem. Pels ulls també mengem, però tu no tastes mai els plats que fas. No. Si més no, els del curset. No, els de casa tampoc. No? No, això ve de la meva mare. Per què? Soc igual que la meva mare amb això. La meva mare no sap provar els plats, i jo tampoc. Si els provo els faig salats, perquè m'agrada el punt de sal, i quan cuines per tu es pot fer, però quan cuines per gent sempre se tira dolç, perquè es pot arreglar fàcil. En canvi, si et passes de sal, costa molt d'arreglar-ho, i moltes vegades no es pot. Llavors, per l'olor. Jo treballo per l'olor sempre, igual que la meva mare. Això m'ho ensenyat la meva mare a fer. Aleshores, com se sap? Com se sap si hi ha un plat i falta sal? Per l'olor, si fa olor de dolç o de salat. O no en falta. Però clar, això com no s'hi pots ensenyar tu als teus alumnes? Molt malament. Malament? Perquè clar, si els dius... Jo els hi faig provar amb ells, Aquí si els dius, aquí has de tirar uns polsets de sal. Jo els hi faig provar. I passes, i tu olores el plat. Jo m'he equivocat amb cents de plats per fer-ho així. Ara ja no. També m'equivoco, però no tant com abans. Perquè això es va perfeccionar a base de dies, però al començament era un fart de riure total. Sí. I podia sortir qualsevol cosa. De totes maneres, m'he adonat que tu dones unes pautes determinades, però més aviat deixes que siguin ells els veritables cuiners. Jo penso que la gràcia de la famosa frase ensenyar-los a pescar no els donis peixos, no? Ve per aquí una mica el tema. Jo el primer que els vaig vendre és una famosa frase de que hi havia un famós dia, un escultor, que va fer una escultura impressionant, guapíssima, i tothom l'idolatrava moltíssim, que era boníssim, que era boníssim. Diu, no, perdoneu, aquesta escultura sempre ha sigut a dintre. Jo només he tret el que sobrava. Jo procuro fer el mateix. En cap cas m'he de comparar amb aquest bon home, perquè no tinc pas tanta qualitat com amb ell, ni molt menys. Però jo me vull igualar una mica amb aquest bon senyor, no? De dir, a dintre tots portem un bon cuiner, l'únic que falta és encaminar-nos una miqueta i fer-nos que mos agradi la cuina, no? Que potenciar una miqueta. Jo els guio molt, els hi faig fer amb ells i els hi faig provar i sopar cada dia el menjar que fem. Perquè se'n donin compte que si realment ho poden fer i si realment es pot menjar, que no és un programa de la tele que surt, oh, que bonic. I el comensal, com ara tu aquell dia, per exemple, ho vas provar, dius, sí, ho vaig trobar bo. Jo si surts per aquí a la televisió i em dius, sí, ho vaig trobar bo. Ho vaig trobar molt bo. Jo automàticament t'hauré de creure. En canvi, havien de menjar el plat, jo sé que te el vas acabar tot. I vas demanar pa. I te vaig veure menjar, i per mi te vas menjar molt a gust. Per mi és la millor satisfacció d'aquest món. Es crea un caliu de cuina, però hi ha un caliu irresistible d'amics i de gresca. Molt. No quedem mai a l'hora. Dèiem, ja ho sé ja, aquell dia vam fer tard. Sí. Dèiem què és el que diuen els teus amics i els teus cuiners del curs de cuina.